coronel Josep de Peguera i de Cortit us demana el suport pels diputats i oïdors de comptes de l'excel·lentíssim i fidelíssim Principat de Catalunya. I us emplaça la mobilització i resistència envers els vassalls del duc d'Anjou. Força el duc d'Anjou! Força el duc d'Anjou! Manresans, escolteu els soldats de la Diputació! Manresans, escolteu els soldats de la Diputació! Escolteu els crits dels pobrets! Visca la Junta de Braços! Guerra oberta! Arroja! Llibre de vots! Putin preu i Enriqui! El Bauta ve de Mansa a tot l'alcança! Manresans, escolteu els soldats de la Diputació! Manresans, escolteu els crits de la Diputació! Força el duc d'Anjou! Força el duc d'Anjou! Putin preu i Enriqui! Escolteu els pobrets! Visca la Junta de Braços! Lliure o mort! Guerra o granja! El mal que ve de Mansa a tots alcança! Volem la guerra! La guerra, la guerra, la guerra!
4 vivendes. Carrer del Born, 5 vivendes. carrer de Sant Miquel, 5 vivendes. Cavallada de la plaça, 14 vivendes. carrer de Galceran Andreu, carrer de la Mel, carrer de Talamanca, carrer de les Barreres. Cant dels Segadors donem per acabada aquesta commemoració sense no oblidar i agrair els molts voluntaris que l'han fet possible.